Així doncs ho faràs. Esclar, demà mateix. Perdona, Rocky, he fet contactes. I podríem fer una mica de calarons amb les proporcions. Esclar que sí, endavant. Gràcies, Rocky. No hi ha de què. Adéu. No t'espanta gens allò del combat? Estic mort de por. A mi no m'ho sembla. Tampoc ho ha de semblar. Doncs llavors tampoc cal que lluitis. Doncs a mi em sembla que sí. Saps què? Viure amb la teva presència mai m'ha sigut fàcil. La gent em veu a mi, però pensa en tu. I amb tot aquest enrenou serà pitjor que mai. Però no cal que sigui així. És clar que ho serà. Per què, fill, si tens la teva vida? Què tinc, el cognom? Per això tinc una bona feina. Per això la gent està disposada a fer tractes amb mi. I ara que començava a sortir endavant i aconseguir alguna cosa pels meus propis mèrits, t'hi fots al mig. T'ho demano com un favor. No em prenguis cap acció. Això només et perjudicarà a tu i també em perjudicarà a mi. Et penses que et faig cap mal? Sí, d'alguna manera. Doncs això és l'última cosa que voldria. Ja sé que no és el que volies, però així són les coses. Tant te fa el que pensi la gent? No et preocupa que la gent es pensi que fas el ridícul i que això m'acabi involucrant a mi? Et penses que això està bé? De veritat? No t'ho creuràs pas. I cavies al palmell de la meva mà. T'aixecava amunt i li deia a la teva mare: el nostre fill serà increïble quan creixi. I aquest noi serà millor del que ningú s'imagina. I seguies creixent i millorant cada vegada. Era fantàstic veure aquell procés, un privilegi. I quan va arribar el moment de fer-te un home i enfrontar la vida, ho vas fer. Però en algun moment del trajecte vas canviar. Vas deixar de ser tu. Vas permetre que els demés et senyalessin i que et diguessin que no valies. I quan les coses van empitjorar, vas buscar algú qui culpar. A una ombra allargada. Et diré una cosa que ja la saps. El món no és tot d'alegria i colors. És un lloc terrible. I per molt fort que siguis, és capaç de tenir-te allà, agenollat i sotmès, si no l'impedeixes. Ni tu, ni jo, ni ningú colpeja més fort que la vida. Tant fa amb la força que piquis, sinó amb la força amb la que s'hi poden tornar. I suporta't els cops mentre segueixes avançant. S'ha de suportar sense deixar d'avançar. Així és com es guanya. Si ets conscient del que vals, surt allà i aconsegueix el que et mereixes, però hauràs de suportar els cops. El que no pots fer és queixar-se de no ser on volia ser per culpa d'aquell d'allà o del de més enllà. Això ho fan els covards i tu no ho ets. Tu ets capaç de tot. Jo no et deixaré mai d'estimar. En qualsevol situació. Perquè ets el meu fill i portes la meva sang. Tu ets el millor de la meva vida. Però si no comences a fer les coses bé, no tindràs vida pròpia. No oblidis visitar la teva mare.